com a president del Club Esportiu Fonollosa i representant de la Junta i tot l'equip humà que formem el nostre petit club, voldria, en primer lloc, donar-vos les gràcies a tots els que avui heu vingut a gaudir d'aquest dia tan especial en el que tenim el plaer de rebre a Fonollosa, a casa nostra, el millor club del món, el Futbol Club Barcelona, concretament el Barça B, els quals volem felicitar perquè el passat diumenge es van proclamar campions del món en el Mundial Sub-21 a Brasil. Volem també agrair, com no, a tots els patrocinadors, col·laboradors, entitats, a l'Ajuntament i a les persones particulars que fan possible que com a club puguem disposar dels recursos necessaris per poder seguir preparant amb empenta i ganes actes com aquest tan especial, sigui tant per celebrar el centenari de la nostra entitat com per seguir donant a conèixer arreu el nostre poble, del qual ens sentim orgullosos i orgulloses, tot fomentant l'esport entre els joves del municipi i rodalies. Agrair també al Futbol Club Barcelona per acceptar la nostra proposta i accedir a venir a Fonollosa. En especial, volem donar les gràcies al seu coordinador, el Jordi Torres, per fer-ho possible i atendre'ns sempre que ho hem necessitat. I també agrair a tota la secció de futbol sala del Barça. Detalls com aquests honren la vostra entitat i justifiquen, entre molts d'altres, perquè sou més que un club. I per acabar, ens agradaria també agrair a totes aquelles persones que al llarg d'aquests 100 anys d'història han passat per al nostre club. Des dels fundadors i promotors del futbol al municipi, com foren el Marià Sararols, el Josep Puig de Llígol i el Gonzalo Sunyer, passant per tots els que han vestit la samarreta del Fonollosa al llarg d'aquests 100 anys, com també tots els que, des de la rereguarda, ho han fet possible. Molts d'ells estarien avui orgullosos de veure'ns a tots aquí reunits celebrant la seva història, la nostra història. Per tant, m'agradaria acabar amb un fort aplaudiment per tots ells i per tots nosaltres. I passo la paraula a l'alcalde de Fonollosa, Eloi Hernández, i al regidor d'Esports, Albert Zamora. Bona tarda a totes i a tots. Moltes gràcies en primer lloc per estar aquí. Avui és un dia doblement feliç i emocionant, per una banda, perquè celebrem aquest acte central del centenari del Club Esportiu Fonollosa, 100 anys, des de l'any 1922, que va arribar al futbol al nostre poble, i a més ho fem d'una manera excepcional, no pot ser d'una millor manera, que és tenint amb nosaltres aquest partit amb el Barça B, el Barça de Futbol Sala, que a més, doncs, com ha comentat ja l'Oriol, ven en directe, en aquest cas de Brasil, de guanyar aquest campionat mundial del Sub-21, i per tant és un goig immens tenir-los aquí al nostre poble. Fa 100 anys l'arribada del futbol a pobles com Fonollosa va suposar també l'arribada del progrés, de noves idees, de que aquells pobles que vivien tancats en si mateixos s'anessin obrint mica en mica, va suposar també el superar moltes barreres ideològiques a nivell de poble, va suposar que els joves que en aquell moment es van implicar en el futbol van fer aquest sentiment de comunitat, aquest sentiment d'unió, van superar moltes diferències i van anar units defensant els colors d'un poble, uns colors que, per cert, fa 100 anys aquí a Fonollosa eren també de la samarreta blaugrana, que ara són uns altres, però també això ens lliga amb l'esdeveniment que avui estem celebrant. Aquests anys, diguéssim, el transcurs ha sigut molt divers del futbol sala del nostre poble. Sou moltes, desenes, centenars de persones que heu mantingut viva aquesta flama i ens remuntem ara en fa 6 anys, quan es va tornar a encendre aquesta llavor del Club Esportiu Fonollosa, es va engegar de nou el futbol sala al nostre poble, amb aquest equip masculí, el qual també ens està portant diversos èxits aquests diversos anys, però avui també, i des de l'Ajuntament especialment, ho volem dir, hem de reivindicar també el paper, per una banda, de tota la feina que es fa des de l'escoleta de futbol, els nostres nens i nenes, que estan aprenent també aquest esport, que juguen aquí a la pista poliesportiva, i en un dia especial com avui, on d'aquí a mitja horeta també comença aquesta final de la Champions del futbol femení, on el Barça també, doncs evidentment, l'equip femení del Barça també el disputarà. Hem de recordar-nos avui també de la importància d'aquest equip femení del futbol sala del Club Esportiu Fonollosa, que fa 3 anys que es va constituir, que en fa 2 que estan federades i que a les quals també desitgem molta sort, molt encert amb tota aquesta empenta, tot aquest esforç i tot aquest sacrifici. Més que mai, avui en dia, l'esport femení
representa aquesta necessitat d'igualtat, d'equitat, dels valors de l'esport, de la societat, i aquí a Fonollosa, evidentment, i això ens fa com a Ajuntament, com a club esportiu i com a municipi molt feliços de saber que també l'esport, en aquest cas el nostre poble, el nostre municipi, també té nom femení amb aquest equip del Club Esportiu Femení de Futbol Sala Fonollosa. Res més, agrair a totes i a tots que sigueu aquí, a tothom qui fa possible el club esportiu, tota la feina que s'ha fet aquests anys, totes les millores que també per sort han pogut fer tornar a brillar, en aquest cas la pista poliesportiva d'aquests 6 anys que s'ha tornat a recuperar aquest esport al nostre municipi. Agrair evidentment al Barça i esperem que aquest partit d'avui amistós sigui una bona celebració, que en puguem gaudir i que vagi molt bé, agraint evidentment al Barça que avui ens hagi acompanyat. A tot seguit, en nom de l'Ajuntament, entregarem 2 plaques commemoratives als 2 equips. Gràcies i bona tarda.
Vale, vamos a
espai, que tu mantens en espai. Has la cama canviada. Campo de Amigo.
Inaugurats buka foto un poc.
Un gol. Molt bé que jugaven. Molt bé que jugaven. Eren productes. Perdó. Entra pel mig, Bueno, pero ya se lo vuelto a tener. Ara ja està.
Això serà una cosa com un rotllo. Que és pitjor, no? Això... Crec que és molt obvi nosaltres. Perquè nosaltres sabem una cosa. Ui, ui, ui. Jo m'he tirat Contra la les cadires. No, una pilota que era perduda. I l'he salvat. Ja. Ja m'ho estic. S'han canviat de casa. Han atacant? Ara estem defensant nosaltres. Sí, amb la cama. Es va tirar al terra i va anar. Sí, que tan amunt no, però és que li va donar el meu dia a l'Espanya. És que no vaig veure un dia abans de que Espanya guanyés. Un dia després, perdó, de que Espanya guanyés el Mundial. Així demostrem que som jo la grana el motiu de la que jo no faré futbol. Jo vull fer vòlei. Sí, jo. Ui, quina contra que hem tingut. Molt bé. Vale, bé. Bé. Vaya passa. L'has vist, no? I el passi se'ls paren tots amb els... Perquè el pit és una part bastant important. Va, i es compra el Vaya falta, no? Hi ha un que està del Barça que està fent... Soc fan del que està fent el Botafogo. Jo també, que l'ha fet un dia...
A la primera. Per què no va votar? Què era culpa? Era una... Va, ja estan generosos. És que van parlar. Van guanyar. No s'ha vist. Es marquen 10 gols, es guanyen 4. És que el porter no és normal. És que el porter no és normal. És que el porter no és normal. El nostre porter no. A l'altre és que no li hem fet partida. A l'altre és que no li hem fet partida. No estan acostumbrats. Ui! Dic un por, Jo em pensava que anava. Però per sort... Per sort de Jesucrist. Sí, per sort. Que raro, com Martí. Ah, perquè no li agrada. No li agrada què? El Bernat.
O sigui, hi ha la cervesa, que si no, almenys això ho mulla.
más se puede ver. Ahí van.
També jugo algun net teu, no jugo al...